i de nou a casa 3 i 4 de novembre. Este cap de setmana es complixen 25 anys de les pluges torrencials que crearen el caos a la zona de la Ribera, la Safor, la Marina i altres comarques del sud. A Oliva s'arreplega el rècord d'Espanya en pluges, 817 litres per metre quadrat en 24 hores que va registrar un aficionat. Nosaltres hem parlat amb ell i amb molts veïns que, a pesar del pas del temps, recorden com si fora ahir eixe moment. Del nervi i el susto, i vorem auia, i auia, i auia, i allà, i així, i vinga l'auia. Molt presents continuen aquestes imatges en la memòria d'Assumpció. Com ella, molts veïns de la Safor no obliden el 3 de novembre de 1987, tal dia com avui, però de fa 25 anys, una riuada original causa la zona. A la Font d'en Carròs semblava que haguera passat un tornado. Molta por i molta impotència de veure que no pots fer res, és que l'aigua entra. Les pedres que vinien de la muntanya va fer de parar, i llavors l'aigua que va fer, en vez d'anar per dins del barranc, va anar per dalt. Van passar molta por. Desolador, no? Era terrible. A Oliva s'arreplegaren 817 litres per metre quadrat, un rècord. Mai ha plogut tant a Espanya en 24 hores. La fita l'enregistrarà un aficionat a la meteorologia, este home, Joan, que encara conserva el pluviòmetre. Normalment es mereix una volta al dia. Aquest dia seria més de 10, perquè cada 5 o 10 minuts estàvem pujant i baixant. L'exèrcit hagué d'intervenir en alguns punts per rescatar la població i repartir aliments a Gandia, per exemple, on caigueren 720 litres per metre quadrat, i unes hores més tard, les pluges torrencials agranaren la ribera. Estamos en el 82 otra vez, como si no hubiese pasado el tiempo. 5 anys després, el 4 de novembre de 1987, el fantasma de la Pantanada torna als pobles del Xúquer. De nou, les inundacions. Tenies en ment molt la Pantanada, i en la Pantanada, jo verdaderament, quan vaig aixir al carrer, no esperava veure el que vaig veure. Es van perdre 8.000 hectàrees de cultius. L'aigua s'emportà també part del ramat. A Bernardo, per exemple, li desaparegueren 200 animals a Alzira. L'arribó va ser més xicoteta, però passa quasi paregut. Però va marcar registres per a la història. 786 litres a Sumacàrcer, més de 600 a Carcaixent o Antella i 550 al Beric. Alguns punts l'aigua puja fins quasi els 3 metres. 25 anys després, este cap de setmana, els veïns de la Ribera i la Safor tornen a tindre encara més present el malson de les inundacions.